Esportif Notícies. Avui hem celebrat un Consell Executiu extraordinari per ratificar conjuntament amb el vicepresident i els consellers i conselleres en exercici del legítim dret a l'autodeterminació que té una nació mil·lenària com Catalunya a un referèndum que se celebrarà el diumenge, dia 1 d'octubre d'enguany. Amb la pregunta, voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Aquesta pregunta estarà formulada en els tres idiomes oficials que hi ha al Principat de Catalunya, el català, el castellà i també l'aranès a la Vall d'Aran. I la resposta que hi donin els nostres conciutadans, en forma de sí o de no, serà un mandat que aquest govern es compromet a aplicar.